Benvolguts i benvolgudes vilatans i vilatanes. Sabeu el que és una pista Pentrac? Bé, és el que instal·larem a partir de la setmana vinent a l'Espai Fonteta. És una instal·lació per a monopatins i bicicletes sense pedals, solament impulsats per la inèrcia del pes del propi cos. Un espai de lleure per a totes les edats. Això sí, tingueu en compte la vostra habilitat. Aquest cap de setmana us arribarà en format paper el segon butlletí municipal. Ja sabeu que l'objectiu d'aquest butlletí és informar-vos de les gestions de l'equip de govern i del vostre ajuntament. Si voleu rebre aquest butlletí a casa a partir dels propers números, us haureu d'inscriure a la web de l'ajuntament dins de l'apartat Viure, o bé passant per l'ajuntament. També podeu consultar a les xarxes socials i a la pàgina web de l'ajuntament. La propera setmana iniciarem unes petites obres a la plaça Bellpla, amb dos objectius. Fer 5 cates per recerca arqueològica i aprofitar per arranjar una mica la plaça. En cap cas, és una millora de la plaça o un canvi. També procedirem, i això us volem informar, a tancar-la als vehicles amb una pilona automàtica per dos motius. Les obres que iniciarem i també per la perillositat que hi tenim en aquests moments, ja que hi ha l'escola de música a la Fassina, fet que ha provocat més d'un ensurt amb els nens i les nenes i els vehicles. Avui hem inaugurat les noves instal·lacions de Fremà Paguissona, que estan situades a l'edifici de la Fundació Bonària, amb l'objectiu de poder atendre l'accidentalitat laboral en el mateix municipi sense tenir que desplaçar-se. És molt important per a Guissona tenir una triple xarxa sanitària: servei públic, servei privat i servei laboral. Ara ens toca buscar línies comunes d'actuació que cobreixin plenament les necessitats del nostre municipi. Felicitats a tots els agents implicats. El passat dilluns, l'equip de govern vam celebrar la primera reunió amb els comerciants de Guissona amb l'objectiu d'explicar les propostes que tenim pensades des de l'Ajuntament i recollir les opinions dels i de les comerciants. Ens va quedar clar que hem de buscar camins de treball conjunt perquè ens estimem Guissona i cadascú i cadascuna també en el seu negoci. La primera fase serà una diagnosi d'aquesta situació que vivim actual amb un assessorament extern. Recordeu que aquest dissabte, per celebrar la Setmana de la Ciència, fem a la biblioteca dos tallers d'experimentació, l'un a les 10 del matí i l'altre a les 11:45. I no oblideu les activitats del novembre lúdic d'aquest cap de setmana. Res més, recordar-vos que aquest diumenge hi ha les eleccions generals, tot està a punt, esperem que la jornada se celebri amb normalitat i cadascú i cadascuna de nosaltres expressi democràticament els seus desitjos. Salutacions i bon cap de setmana.